El ple extraordinari celebrat ahir dijous per l'Ajuntament de Blanes va tenir finalment com a únic punt a l'ordre del dia els pressupostos pel 2013. El regidor d'Hisenda, Nicolás Laguna, va explicar que l'elaboració del pressupost està condicionada pel pla d'ajustament econòmic, a l'igual que ja va passar amb els pressupostos d'aquest 2012. Per tant, continua mantenint la contenció dels ingressos i de les despeses. En aquest sentit, el pressupost per l'any vinent preveu uns ingressos de més de 40.700.000 euros i unes despeses de més de 40.600.000 euros. Per tant, el superàvit inicial previst serà de més de 161.000 euros. El pressupost pel 2013 es va aprovar finalment amb els únics vots a favor de l'equip de govern, és a dir, del Partit dels Socialistes. Tant Esquerra Unida Iniciativa com el Partit Popular van votar en contra i Convergència i Unió es va abstenir. Quim Torrecillas, regidor de Convergència i Unió, ja va advertir durant el debat que l'abstenció del seu grup estava condicionada a que l'equip de govern acceptés 10 compromisos. Val a dir que en el 2012 vostè i el seu equip han intentat complir el compromís signat amb Convergència. Era un compromís de mínims. L'ha respectat en la mesura del possible. I per això, en època de dificultats, aquesta formació política intenta fer oposició responsable. Intenta no posar pals a les rodes. Però en el 2013 serem més exigents en allò que vostè sigui capaç de liderar. També prendrem la iniciativa presentant mocions i exigint accions concretes pel bé del municipi. Per la seva banda, l'alcalde de Blanes va anunciar que acceptaven aquestes condicions, destacant, d'altra banda, que els pressupostos no inclouen de moment cap inversió perquè els ingressos no estan assegurats. No hi ha inversions, com molt bé saben tots vostès que han vingut a les reunions, i és perquè encara no tenim assegurats els ingressos. No estan assegurats. És a dir, l'Estat no ens ha dit quins seran els ingressos que ens donarà l'any que ve. Encara no els tenim assegurats. L'únic que sabem de la Generalitat és que volen retallar per l'any que ve 4.000 milions, però no sabem d'on els retallaran. No sabem si els retallaran de la partida d'educació seva, de la partida de sanitat seva, o els retallaran de les partides socials, dels contractes programes de serveis socials, de les subvencions del SOC, de les escoles bressol, no ho sabem, o de tot arreu. Per tant, hem de ser molt prudents. Joan Salmerón, portaveu d'Esquerra Unida Iniciativa, va avançar el vot en contra de la coalició, explicant que trobava a faltar que l'equip de govern fos més atrevit, reivindicant la insubmissió. Volem manifestar que el nostre vot serà negatiu, no per als números en si. Avui, si t'hi fixes, no hem entrat a discutir el que fareu, el que no fareu i els plantejaments, sinó que per tot el que ha estat pendent passant durant l'any 2012 i per les poques ganes que teniu de donar un canvi a la forma d'enfrontar-se a la situació de crisi que patim. Aquest és realment la nostra queixa. Avui nosaltres formem part de totes aquelles persones que comencen a reivindicar la insubmissió. Des del Partit Popular, Salvador Tordera també va explicar que el seu grup tampoc recolzaria els pressupostos perquè, a l'igual, els d'aquest 2012 no són ambiciosos. Un cop més, presenteu uns pressupostos sense ambició, sense ganes de tirar el poble endavant, sense cap il·lusió. El poble està cansat de pagar cada vegada més i amb l'ajuda d'un altre partit se n'ha pujat les taxes als preus públics dues vegades. Però res es reflecteix al carrer, en el nostre poble, res de res. Tenim un poble deixat, brut, mal endreçat i amb molt poc manteniment. Els 10 compromisos que ha demanat Convergència i Unió són els següents: que qualsevol modificació de crèdit passi pel plenari, la reserva d'una partida de 40.000 euros per l'Escola de Música del Col·legi Santa Maria, una altra partida de 43.200 euros pel Blanes Hoquei Club Fundació i 12.000 euros pel Club Esportiu Blanes, que es mantingui la reserva d'un espai per la unitat d'escolarització compartida, la reserva d'una partida de fins a 18.000 euros que garanteixi l'explotació de la piscina Ventijol, que es mantingui la comissió de seguiment per potenciar la ciutat esportiva, el compromís de millorar els ingressos municipals, especialment en la partida d'ingressos patrimonials, mantenir les partides acordades al pressupost 2012 corresponents a despesa social i ajudes a entitats socials i, finalment, mantenir el compromís fet amb Convergència i Unió de seguir treballant per continuar amb les llars d'infants obertes.